Moltes gràcies, senyor president. Faig la defensa d'aquest punt en absència del senyor secretari perquè el portaveu i el ponent d'aquesta moció és el que està ocupant en aquest moment la presidència. Un centre BTT és un espai a l'aire lliure dissenyat i preparat per als usuaris de la bici de muntanya. Possibilita el coneixement del mitjà natural i rural a través de la pràctica de la bicicleta. I és al mateix temps un producte turístic amb imatge pròpia que facilita l'ús ordenat i sostenible del terreny a través d'una xarxa normalitzada d'instal·lacions. Es tracta d'un producte que incentiva el desenvolupament turístic sostenible i respectuós amb el medi i que en sintonia amb les polítiques adoptades recentment per l'Agència Valenciana de Turisme fomenta el turisme d'interior i ajuda també a desestacionalitzar els fluxos turístics. Situats en paratges privilegiats per la seva bellesa paisatgística, els centres de BTT permeten a l'usuari i al viatger descobrir el País Valencià a través de la diversitat dels seus paisatges, la seva cultura i les seues gents. Els centres de bicicleta de muntanya són espais de lliure accés preparats per a la pràctica d'aquest esport, en un marc natural i amb diversos elements d'atractiu turístic per a tota la família. Estem fomentant, per tant, el turisme d'interior, estem fomentant el turisme familiar, estem fomentant un turisme sostenible i un turisme d'oci i natura que ens acosta al nostre medi natural i que ens ensenya també a estimar-lo per ell mateixa. En cadascun d'aquests centres existeixen punts d'acolliment i d'informació que presten serveis associats a la pràctica d'aquest esport, com zones d'aparcament, informació de diferents rutes, lloguer de GPS, dutxes, vestuaris, etc. És a dir, uns serveis mínims i amb un estàndard de qualitat que cal cuidar, controlar i millorar, perquè s'està convivint també moltes vegades amb parcs naturals i en zones protegides del nostre entorn. Cada centre, a més, ofereix un mínim de 100 quilòmetres de circuits, cartografiats i avalissats i compta amb la certificació i suport de l'Agència Valenciana de Turisme, que persegueix assegurar a l'usuari un estàndard de qualitat en els serveis i les infraestructures. En 2009, l'Agència Valenciana de Turisme va iniciar el projecte de la xarxa de centres BTT, que compta en l'actualitat amb una desena de centres però que no cobreix la totalitat del territori. I trobem zones amb rutes molt transitades que no compten ni amb un centre ni amb els serveis adequats, sobretot en Alacant, però també en zones com el Penyagolosa. El Consell és l'encarregat d'impulsar la creació dels centres a través dels convenis amb els ajuntaments, de les localitats on se situen, i la seva gestió pot, doncs, ser cedida a institucions privades, empreses o fundacions responsables dels serveis prestats als usuaris. També, a través de les figures de gestió dels parcs naturals, se pot desenvolupar aquest tipus de figura. Per tot això, des de Compromís, hem presentat aquesta iniciativa, on demanem el vot favorable de la resta de grups parlamentaris per tal d'adoptar els següents acords. En primer lloc, que l'Agència Valenciana de Turisme estudie les potencialitats de desenvolupament de la xarxa de centres BTT. Com hem dit, al llarg del país existeixen zones molt transitades que no compten amb aquests centres. Per exemple, la ruta d'Ojos Negros en l'Alt Palància i en el Camp de Morvedre no té una finalització determinada i seria necessari. També en la zona del Penyagolosa seria necessari tindre espais d'entrada i de distribució d'aquestes rutes. L'existència d'un centre milloraria, per tant, el servei als usuaris, facilitaria l'ús ordenat i sostenible d'aquests usuaris i també ajudaria a la conservació dels elements naturals que es travessen amb aquests recorreguts. A banda, ampliar la xarxa per a donar cobertura al conjunt de territori, que és un objectiu clar d'aquesta iniciativa, és també connectar els diferents centres entre si, una demanda dels col·lectius de bicicleta de muntanya que necessiten i que també volen tindre una xarxa de centres adequada. La majoria dels itineraris són circulars i s'inicien en el punt d'acolliment. Amb aquesta connexió entre els centres, els usuaris també podrien realitzar rutes, en sentit de connexió d'una a l'altra i grans travessies al llarg del país, el qual encara fomentaria també, a més, la vertebració del nostre territori a través de la pràctica d'un turisme que, a més, és saludable. En el segon punt, la segona actuació que demanem és l'elaboració d'una guia de bones pràctiques per tal d'assegurar el respecte dels ecosistemes per on passen les rutes i la pròpia sostenibilitat del centre, així com la seguretat dels usuaris i la qualitat del servei oferit. Les rutes discorren per trams d'escassa circulació motoritzada, generalment no asfaltats, i compten amb un complet sistema de senyalització i de balisses
format per diferents senyals que se situen al llarg de tot el recorregut i especialment en els punts d'intersecció, amb la qual cosa es millora la seguretat d'aquells que percorren eixos camins. La pràctica responsable de la BTT és fonamental per evitar accidents i la degradació del medi al voltant de les rutes. Aquesta guia es ficaria a l'abast de tots els usuaris i les associacions d'usuaris, tant en els centres, però també de forma digital, de tal manera que quan algú realitzi un percurs d'aquest tipus, tingui clar quines són els seus drets, però també les seues obligacions en quant al respecte del medi que està travessant. I un altre punt fonamental que proposem és millorar el grau de coordinació i sincronització entre les tres institucions involucrades en cada centre, l'autonòmica, la local i el propi gestor, per a garantir un bon funcionament dels centres. Volem promoure la professionalització de la gestió orientada al turisme, amb formació especialitzada en la gestió, però també en idiomes, perquè els centres siguin sostenibles econòmicament i donen el millor servei als usuaris, que cada vegada són més nombrosos però també més diversos. Així mateix, també demanem que s'establisca una via de diàleg fluida entre els diferents actors, l'administració, els gestors, els usuaris, els clubs, els comerços i els serveis locals, per a coordinar accions i incorporar propostes i suggeriments en quant al desenvolupament d'aquesta xarxa. La participació en la presa de decisions per part dels que viuen el dia a dia de la BTT és fonamental per a millorar el servei perquè són els que més coneixen les necessitats dels mateixos. I finalment també demanem que l'Agència Valenciana de Turisme potenciï la promoció de la xarxa de centres BTT com una marca de producte turístic d'oci i natura, formant part del concepte més global de cicloturisme, reconegut i de qualitat, com fan altres regions d'altres països europeus a les fires i altres centaments de promoció turística. Hi ha un gran potencial tenint en compte la reduïda oferta que fins al moment existeix en la resta de la península, exceptuant a Catalunya i Euskadi, i es tracta d'explotar l'atractiu turístic del nostre territori i el potencial de la nostra orografia. El Mas de la Costa, per exemple, final d'una etapa de la Volta, ha significat un abans i un després en el desenvolupament d'aquest tipus de turisme i, per tant, és un exemple a seguir. Entre altres mesures de promoció, volem que l'oferta dels centres i circuits de BTT s'incloguin en la campanya de promoció del turisme d'interior, de les plataformes itinerants de promoció turística. Els centres de bicicleta de muntanya són un element important de l'estratègia turística del nostre territori, ja que no solament ofereixen experiències, també són un element dinamitzador de la demanda turística d'interior, des de l'allotjament i la restauració fins al patrimoni cultural i natural. Amb aquesta iniciativa volem dinamitzar el teixit econòmic de les zones d'interior, creant ocupació, impulsant la reactivació econòmica i turística i conservant els nostres recursos naturals. Esperem el seu recolzament. Moltes gràcies. Per a tancar, reiterar l'agraïment a tots els grups parlamentaris per el recolzament d'aquesta proposta, entenent evidentment que el sentit de la mateixa, com bé se diu, és fomentar el diàleg entre les Corts i el Consell, els quals tenen que tindre una interacció propositiva i enriquidora, que en aquest cas entenem que el Consell recollirà i desenvoluparà amb aquesta PNL que avui s'aprova amb la unanimitat de tots els grups i per tant no hem de confondre la proposta amb la protesta, perquè sí que voldria dir-li als representants del Partit Popular que entre gener i abril de 2016 s'han rebut 1,9 milions de turistes més, un 20% més respecte de l'any anterior i una quota del 10,3% del total de turistes que visiten el conjunt de l'estat espanyol. Per tant, el turisme està funcionant, és una alternativa important per a la nostra economia i, evidentment, el treball de totes les administracions involucrades, incloent l'Agència Valenciana de Turisme, entenent que afavorirà que aquesta activitat econòmica tan important se desenvolupe i se potencie, amb la qual cosa trenquem una llança en favor del diàleg, trenquem una llança en favor de les aportacions i espentem tots per a que el model turístic del País Valencià siga un model de progrés i de desenvolupament i de conservació del nostre territori i no un element per a la discòrdia i per a la confrontació. Moltes gràcies.